Seguim, perquè hem parlat de moda, però el que no passa mai de moda és el pa amb oli de tota la vida. Us presentam una proposta per menjar-la d'una forma molt original. Otra estación del norte, otro sin ti en el andén, otra maleta mal hecha, tu nombre... Escoltar la veu i la guitarra de Jaume Anglada i menjar un bon pa amb oli és igual a passar una nit especial. Un plat estrella i una estrella del rock. És la nova proposta a Palma per dijous vespre. Són les... Jo sempre que venc aquí m'he sent molt arropat, estic encantat. I ara la movida decideix també fer doncs, els dijous, pa amb oliets i música, no? Pa amb oli rock, o pa amb oli d'autor, com ho vulguis dir, no? Això és d'agrair. És d'agrair que dies d'avui encara la gent se vulgui arriscar un poquet més, perquè en el final no només ha de pagar en els cambrers i fer pa amb oli, sinó també ha de tenir un músic damunt l'escenari. Des dijous, estan que no arrencàvem, i varen dir, pues, per què no feim algo diferent, algo pues, que, no sé, mos encanta la música, que ja ho sabeu, i apostam molt. I bueno, feim uns pambolis intentant lo més caseros, lo més per nosaltres és el pamboli de la movida. És meravellós, jo m'encanta perquè ja aprofites entre que et sopar i un pot de musiqueta i en directe, és perfecte. Nosaltres a Palma realment no és que hi baixem massa perquè trobem un pot massa en fora, però aquestes iniciatives així mos agrada perquè a més també entre setmana ja tens algo més que fer i troc que està molt bé. Bueno, venim a provar, que és això, és la primera vegada, no sé, mos pareix una cosa molt interessant, ja ho veurem, d'aquí un ratito. Aquestes iniciatives sempre són bones per tots els locals, per la gent que sàpiga on ha d'anar, que a vegades no saps on has d'anar, i que surti aquestes coses, saps que és un preu assequible i que t'hi disfrutaràs, està assegurat tot. Y a decir tu nombre, parándome a brindar en todas las cantinas. Voy a decir tu nombre, voy a decir que te decía si de pronto nos han ofrecido pamboli de unas cuantas cosas, de jamón serrano, de camayó, sobrasada, un montón de cosas, y con una bebida, y encima además es hasta barato y todo, o sea que divino, lo vamos a pasar bien. Primer de tot, a veure en Jaume Anglada, amb els amics i la família, i vinc aquí a veure el bar de la movida que ha muntat això en pamboli, i està superbé. La gent agrada això tradicional, com és lo nostre, lo mallorquí, per menjar un bon pa amb oli, amb botifarra, amb formatge i tot lo tradicional d'aquí de sa casa. I a més, amenitzat amb sa música que posen aquí, que a tothom agrada i que és molt, molt també, molt espanyola i mallorquina a la vegada també. És fantàstic, tothom que aposta per sa música en directe sempre és d'agrair, i la movida ja sabem que sempre ho fa. I per això fem un fort aplaudiment per ells i donem-se les gràcies a que posin en marxa aquesta nova iniciativa, no? Pa amb oli, que és una cosa tan nostra i tan bona, i música en directe. Què més poden demanar? Molt contents, perquè és el segon dijous i ja el primer van tenir ple, el segon també, no tenim taules, estem intentant ficar-se gent així com podem i molt contents, la veritat que sí. Además, es que el pa amb oli és riquíssim. Así que, y además, buena música en directo y, bueno, es que Jaime Anglada, o sea, genial, genial. Yo, contentísima. M'esperen els braços oberts i la boca plena, però està bé. Crec que estan fent un pa amb oli boníssims, però, bueno, l'oferta és fantàstica. I, a més, una cosa, hem de començar ja a fer concerts prest. Prest, que és que som papàs, l'endemà han de dur nins a escola. No? Però, bueno, jo sempre dic el mateix, bon vespre. Som en Jaume Anglada, venc a cantar el meu repertori i a contar un xiste només, però és boníssim. Otra canción. Oh, otra canción. Una altra cançó de carretera i una altra manera de passar la nit. Un deliciós pa amb oli a ritme de la bona música en directe.